La campanya de Nadal ha donat el tret de sortida i amb ella la recollida solidària anual de joguines organitzada per la Creu Roja i l'Ajuntament de Sabadell. Per segon any consecutiu, es repeteix el model de botiga per tal que els beneficiaris puguin escollir les joguines pels seus infants i, per tant, siguin més partícips d'aquesta iniciativa. Tenen un espai digne habilitat a la Fira de Sabadell entrant pel carrer Covadonga. Enguany, amb la situació de pandèmia, es prenen noves mesures. Totes les joguines aquest any, més que mai, que siguin noves, desinfectar les joguines, tot el que és el voluntariat, ja el veieu, que van guants, que van les mascaretes, quan venen doncs, els usuaris intentem, beneficiaris, intentem doncs, que entrin per un lloc i sortim per un altre, doncs, intentar totes les mesures, que tot això ens està comportant molta més feina que en altra situació. En total, es donen aproximadament unes 6.000 joguines entre Sabadell, Badia, Barberà i Sant Quirze, 3.000 de les quals es calcula que es recolliran a la ciutat de Sabadell per a un total de 1.100 famílies. Des de Creu Roja Sabadell arribaran a més de 2.000 infants. La majoria de joguines que es venen a recollir són cooperatives, és a dir, jocs de taula perquè tota la família jugui plegada. D'aquesta manera s'aconsegueix un dels seus objectius, que és evitar les joguines sexistes, és a dir, la classificació per nen i per nena. Els objectius de la Creu Roja són demanar donar joguines que no siguin bèl·liques ni sexistes i que puguin ser noves. Totes les joguines es classifiquen en franges d'edat per facilitar la recollida i les famílies en poden trobar de complementàries, joguines més petitones com cotxes o animals que es donen com a extra. Cada dia Creu Roja compta amb 5 voluntaris per atendre els beneficiaris i l'horari de recollida és de dilluns a divendres de 10 a 2 del migdia.